Hola, bona tarda. Benvingudes i benvinguts una setmana més a Lleida Activa. Avui veuran que hem canviat el nostre plató habitual per un altre escenari, concretament la Fira Municipalia, la 21a edició de la qual s'ha celebrat durant aquesta setmana al recinte firal dels Camps Elisis de Lleida. 21a edició, celebra cada dos anys, i que ja fa 40 anys que disfrutem d'aquesta fira, de l'Ajuntament, dels ajuntaments en què es converteix Lleida una vegada a l'any. Enguany ja, pot haver estat presencial aquesta fira, perquè l'any passat, a conseqüència de la Covid-19, doncs no va poder ser aquesta realitat tan important que tenim a les comarques de Lleida. I ho fem des de Municipal i ho fem des d'un lloc molt concret que ens han convidat i en el qual estem molt a gust. Concretament, a l'estand de l'Associació Catalana de Municipis, la principal associació municipalista de Catalunya, de les entitats municipals i supramunicipals de Catalunya. Aquí tenim també el seu president, en Lluís Soler, que ens acompanya i amb el qual parlarem ara de la realitat i dels reptes d'aquests ajuntaments petits i grans i aquests micropobles moltes vegades que són oblidats i que entitats com la seva, com l'Associació Catalana de Municipis, els treuen moltes vegades de la por i d'aquests neguits de la tramitació, de la burocràcia i dels ensurts diaris. Així que, Lluís Soler, gràcies per haver-nos acollit aquí. Gràcies a vosaltres per donar altaveu també a l'accent municipalista des de Municipalia. Faltaria més. A la demarcació de Lleida crec que tenim 230 i pico municipis, als quals agraïm, també els hi agraeixen a vostès aquesta acollida, ja que estem aquí a la Fira de Lleida, a la Fira Municipalia. Lluís Soler, reptes del municipalisme. Cada vegada és més complicat dirigir un ajuntament, portar un ajuntament, perquè hi ha supracapes que arriben ara fins i tot a Europa. Parlem dels fons Next Generation, després ja parlarem de les oficines noves, d'aquests nous serveis que estan oferint, no? Però es fa una mica més complicat cada vegada, no?, això de la gestió municipal. Pues la veritat és que la governança local és d'aquells escenaris del servei públic més complicats, però a la vegada els més gratificants, perquè són els que toquen l'antena ciutadana directa, són els que tenen el principi de capil·laritat directa a les preocupacions, a les inquietuds i a les problemàtiques ciutadanes. I per tant, sí que aquests nivells de supramunicipals, no?, fins a tocar l'àmbit europeu, pues, acaben donant un punt de complexitat a la governança, però també és evident que poder servir a la teva conciutadania des del principi de subsidiarietat, de la proximitat, sí, al dia a dia, és molt i molt gratificant. I per tant, jo des d'aquí, des de l'espai de Municipalia, crec que avui també toca començar, no, pues, amb aquest reconeixement a persones que dediquen els 365 dies de l'any al treball públic, als servidors públics, i entre ells, pues, els alcaldes i alcaldesses que representen els nostres pobles i ciutats. Sí, moltes vegades de forma anònima i moltes vegades també no reconeguda, no? Lluís Soler, entrem en matèria. Vostès han vingut aquí, bueno, venen habitualment, evidentment, a la Fira Municipalia, però presenten tres nous serveis que li dic, i si vol estendre's amb la seva explicació, a l'àrea de serveis jurídics, l'Oficina de Contractació Pública Local i l'Oficina d'Hisendes Locals, cosa que als petits municipis o a les entitats locals menors els hi complica molt la vida, aquestes gestions, i després a l'àrea de continguts, l'Oficina de Fons Europeus, que és la mare del corder, diríem ara, l'objectiu futur que ens pot nodrir de fons per poder tirar endavant projectes i realment importants, no? Si ens vol fer un retrat, sisplau, així ampli d'aquestes... Pues la qüestió és que al final els municipis, els nostres ajuntaments, tenen, pues, les necessitats diàries d'acompanyament. Molts d'aquests ajuntaments, per aquest principi de no uniformitat a nivell de país, pues, hi ha administracions supramunicipals, consells comarcals, diputacions, que presten alguns serveis, altres ho presten a altres, i per tant hi ha aquest principi de necessitat d'uniformitzar aquells territoris on no hi ha serveis d'acompanyament en temes especialitzats que puguem donar serveis. I en aquest sentit estem parlant, pues, del tema d'hisendes locals, amb el nou decret de fiscalització que es va ficar en marxa i que des dels municipis moltes vegades, amb tot el que és l'àmbit especialitzat de la hisenda local o de la contractació pública, són d'aquelles qüestions que ho hem d'agafar com una oportunitat de solvència i de bon rigor, però que no han de representar un anquilosament
ni un aspecte burocràtic d'obstacles a lo que és la traducció en serveis a la ciutadania. Sí, sí, sí. I per tant, què volem l'Associació Catalana de Municipis amb aquestes dues oficines, la de Hisenda Local o la de Contractació Pública? Volem donar eines i recursos als ajuntaments per a poder saltar aquests obstacles en aquests àmbits territorials, en aquests municipis, on no tenen un principi de capil·laritat amb l'administració supramunicipal perquè no presten aquell servei concret o perquè hi ha molta llista de demanda i que no ho poden prestar. No volem que un servidor públic que s'ha compromès amb la ciutadania a dur a terme qualsevol qüestió s'hagi de veure impossibilitat de traduir el seu pla de mandat en fets pues per un tema burocràtic que pugui obstaculitzar la seva feina del dia a dia. Això és l'oficina d'Hisendes Locals, aquesta serà l'oficina de Contractació Pública i aquesta serà l'oficina que ja venim fent d'assistència jurídica. Tres oficines que han de donar aquest acompanyament als ajuntaments. I per l'altra banda, una oficina de fons europeus que ens ha de permetre treballar amb la qüestió de sintetitzar, de simplificar tot el que són les convocatòries de fons Next Generation que acaben vinint, que acaben sortint en aquests últims temps amb el plan de recuperació i resiliència i que en aquest sentit aquests Next Generation han de permetre que qualsevol ajuntament que pugui ser beneficiari, no per obstacles burocràtics o per falta d'acompanyament, pugui no ser beneficiari. Correcte. Per tant, amb aquesta oficina de fons europeus, la idea és que puguem donar les habilitats necessàries als municipis que ho necessitin per a poder acompanyar-los amb aquest objectiu d'aconseguir l'aspecte de transformació que ha de representar els Next Generation a nivell de país. En resum, es tracta de que, per petit que sigui l'entitat municipal, no perdi cap tipus d'oportunitat per la seva capacitat o incapacitat, sigui dit entre cometes, de gestió. És així, tenim un mosaic de contrastos, no?, amb diferents magnituds i de municipis, on hi ha municipis i ajuntaments doncs, que tenen tècnics molt especialitzats o que tenen un òrgan supramunicipal que els pot atendre amb qüestions concretes especialitzades, i n'hi ha d'altres doncs, que no tenen aquest àmbit tècnic tan especialitzat o aquest òrgan supramunicipal que ho pugui fer, i per tant aquí és quan entra per principi de capil·laritat i no de suplantació la feina de l'Associació Catalana de Municipis i aquests serveis que presentem avui a Municipàlia. Serveis que arriben directament a les persones perquè és l'administració més propera a les persones, però tirem per dalt també. Vostès demanen ser interlocutors directes amb el que és l'administració, les administracions, és a dir, posem Generalitat, posem Estat, a l'hora de tractar temes que afecten directament als municipis i a les persones que viuen en aquests municipis. La veritat és que el municipalisme i sobretot l'Associació Catalana de Municipis amb aquesta representació àmplia i transversal de la més del 99% dels municipis del país, acabem tenint la sensació que amb el que és la relació entre les institucions i el món local, els ajuntaments, hi ha un principi, una sensació i un principi de paternalisme. I aquest principi de paternalisme acaba pervertint el que moltes vegades és el que hauria de ser l'agenda institucional local per les preocupacions i aglutinacions de les sensibilitats ciutadanes. Sí. Aquest paternalisme moltes vegades no va lligat l'agenda institucional del país amb l'agenda local, que és la que toca i engloba per les necessitats ciutadanes. I per això, nosaltres el que reclamem des de l'Associació Catalana de Municipis, sobretot amb aquest marc de 40 anys d'història, sí, que ens donen força i solvència, el que estem reclamant és que hem de passar d'un paternalisme subliminar, no?, que és el que s'acaba fent, a un bilateralisme efectiu. Sí, sí, sí. Volem ser codecisors de les accions institucionals del país i ser codecisors no per protagonisme ni per necessitat d'un lideratge que no ens pertoca, sinó tot el contrari. Volem ser l'altaveu de les mancances ciutadanes, de les preocupacions i inquietuds ciutadanes. I això, al final, és el que dona valor al servei públic i, sobretot, a la política. Senyors i senyors, estan veient l'acte, estem gravant aquesta entrevista amb Lluís Soler, el president de l'Associació Catalana de Municipis, mentre s'està inaugurant en aquests moments mateixos la fira, la 21a edició de la fira Municipàlia, així que ens el prendran segurament el nostre entrevistat, ens en prendran en uns instants, així que li faig una darrera o penúltima pregunta. Parlem dels pobles petits, dels micropobles del que abunden, que en tenim tants aquí a Catalunya. Dificultats afegides o amb aquests serveis que vostès ara estan oferint, amb aquest ventall de serveis, poden sentir-se, ho dic pels gestors d'aquests petits municipis, poden sentir-se segurs, per dir-ho d'alguna manera?
pues, els micropobles i els pobles petits del nostre país necessiten una atenció encara més de sensibilitat i de cautela, no? I una, però atenent a les seves preocupacions directes, no en un sentit de protegir-los, sinó de respectar les seves accions. I per tant, en aquest sentit, més enllà d'aquests serveis que m'ha comentat abans, que els micropobles i pobles petits es poden veure igualment beneficiats i poden assistir-se, també hi ha dues noves accions que estem treballant des de l'Associació Catalana de Municipis que poden donar una línia directa de treball als municipis mitjans, als municipis grans, però sobretot als municipis petits i als micropobles. Per una banda, estem parlant de l'Agenda Rural de Catalunya, una agenda rural que ha de permetre, per coordinació entre l'ACM, l'Associació de Micropobles de Catalunya, el CATS i l'ARCA, ha de permetre que l'agenda institucional del país englobi i agafi com a reptes les accions prioritzades des de l'agenda rural, perquè des de qualsevol punt de Catalunya tinguem les mateixes oportunitats. Estem parlant de connectivitat, estem parlant d'infraestructures, estem parlant d'impuls territorial i urbanístic, estem parlant de sostenibilitat, però que puguis tindre les mateixes oportunitats des de l'àrea metropolitana de Barcelona a un municipi del Delta de l'Ebre, de les Terres de Lleida o del Pirineu. I que, per tant, en aquest sentit, qualsevol ciutadà, estigui on sigui, pugui desenvolupar la seva tasca d'igual forma. Això, al final, és l'essència de lo que ha de ser l'agenda rural de Catalunya que estem impulsant conjuntament amb aquestes entitats que comentava abans. I, a banda, també hi ha un nou servei que estem creant des de l'Associació Catalana de Municipis a través de la nova Fundació Municipalista d'Impuls Territorial que ha de permetre fer acompanyament no amb l'àmbit d'Hisenda, que hem dit abans, o de la contractació pública, sinó amb l'àmbit de l'urbanisme i del medi ambient. Moltes vegades hi ha molts municipis que es veuen dificultats en absorbir oportunitats de revalorització econòmica, d'empreses, d'hotels, d'activitats econòmiques, de càmpings, de lo que sigui, per la mancança d'especialització tècnica amb l'hora de desenvolupar figures urbanístiques d'acord al marc també ambiental. I el que no podem permetre és que la normativa acabi sent un llast a lo que és el desenvolupament econòmic d'una Catalunya que vagi amb velocitats iguals amb tots els seus territoris. Per tant, amb l'agenda rural com a corpus ideològic, amb les oficines de fons europeus, d'hisenda local o contractació pública, o també a través de la nova Fundació Municipalista d'Impuls Territorial que ha d'acompanyar urbanísticament i ambientalment els municipis que així ho necessitin, volem dibuixar una Catalunya que els ciutadans, estiguin on estiguin, tinguin les mateixes semblances i oportunitats. Perquè en aquesta fundació hi entrarien també col·legis professionals, en entitats fundació, al marge del municipalisme, diguéssim. En aquesta fundació, per absorbir aquest repte d'acompanyament urbanístic i ambiental, no només hi ha, tot i que és l'impuls des del municipalisme, no? Que té l'impuls des del municipalisme, però aquesta també tindrà el punt de reflexió compartit amb el món acadèmic universitari i amb el que serien els col·legis professionals. Per tant, una fundació que vol mirar amb espai de reflexió de l'acompanyament urbanístic i ambiental i el que hem de marcar és un impuls de desenvolupament perquè cap oportunitat a nivell de municipalisme es quedi sobre la taula i que no es pugui desenvolupar per qüestions burocràtiques o administratives. Sobretot assegurar la vertebració, la sostenibilitat i l'equitat del nostre territori. Al final sempre parlem d'una equitat, no? Parlem d'una igualtat d'oportunitats i parlem de repoblament, parlem d'aquesta Catalunya que ha de créixer amb singularitats diferents però amb les mateixes punts d'igualtat per a la ciutadania. I això és el que ha de representar tot el que són els serveis que avui per avui tenim amb oferta de serveis l'Associació Catalana de Municipis. Lluís Soler, president d'aquesta Associació Catalana de Municipis i alcalde del Tebre. El deslliurem de la nostra entrevista perquè en aquests moments està passant l'acte inaugural de la Fira Municipal i de la 21a edició de la Fira Municipal. Ha estat un plaer, de veritat. Moltíssimes gràcies per donar-nos, en aquest cas, l'altaveu del municipalisme i poder també explicar els nous serveis de l'Associació Catalana de Municipis. Molt bé, ha estat un plaer i moltes gràcies per la vostra acollida també. Molt bé. Gràcies, Lluís Soler. Continuem de seguida, parlarem amb més alcaldes, ara mateix.